Idò, Victori, nosaltres estem aquí a l'entrada de la plaça de Toros del Cudi, on ara mateix està començant una correguda que, entre d'altres protagonistes, té el Jesús Lindeu Brique. Aquí de vora tenim, que ja sabeu que ho està sentint, els manifestants antitaurins, que, per cert, estan a un lloc on se'ls havia prohibit en un principi. Bones, com va? Era un altre lloc que m'ho havien dit per manifestar-vos, no? Sí, bueno, en principi mos volíem posar més lluny, però al final hem arribat a un acord per posar-nos aquí. Les associacions vinculades als antitaurins, us has convocat aquesta manifestació? Sí, perquè el govern civil està, diguem que, compinxats amb les penyes taurines, el govern del PP, i és un partit que apoya i promou activament amb els lobbies de tothom la tauromàquia. Tot i així, malament, hi ha molta policia que vol vigila, no vos han dit res? No, en principi no, perquè està controlat. Són pacífics, són els violents els que estan allà de dins, els que disfruten de la violència contra un animal innocent. Molt bé, i d'ara anem a xerrar amb qualcun dels que se manifesten, que m'expliqui quins són els vostres arguments per estar avui aquí. Pues que queremos la abolición, directamente. Queremos que esto acabe. Una de les coses que mos han dit els de dins és que ells exigeixen el manco respecte. Què penseu, això? Perdona? Que exigen respeto, por lo menos, a los que están ahí dentro. El mismo que ellos tienen hacia los animales. Si ellos no respetan, yo no les voy a respetar. El respeto se gana con respeto. Muy bien, pues muchas gracias. Y nos seguirem, Victori, cerrant a l'altra gent que hi ha per aquí. Bones, què tal? Bueno, lo mateix. Quins són els arguments quan vosaltres insulteu? Hombre, yo creo que no puede ser nunca una fiesta nacional ver matar, morir un animal y que traigan a la gente engañada, muchos rusos y alemanes que se creen que es una fiesta bailar con el toro y esto es muerte. Me parece de enfermos, de sádicos, de asesinos. De acuerdo. Seguirem perquè avui, per cert, igual que demà a Inca, havíem prohibit estar aquí amb uns motius, no sé què en penseu d'això. Bueno, ja són motius que es posen sempre, solen ser ridículs. És a dir, esperar que, no sé tant què tiques motius que hauran donat, però comptant que l'any passat els motius varen ser que havíem anat directe sense permisos a fer les manifestacions, les concentracions. Perquè vos han dit tant al CUDI com a INCA que hi havia manifestacions protaurines, no? O un altre tipus de manifestacions a la porta de la plaça de Bous, i per això vosaltres havíeu d'anar a una altra banda avui. Sí, bueno, cada any el que fan és quan se saben la data, els taurins, la taurina del poble demana la zona davant la plaça per fer una concentració protaurina, teòricament, que després, com veiem, està desert sempre, però bueno, ells ho demanen i mos releguen a nosaltres a 200-300 metres de distància d'ells per qüestions de seguretat. Són unes manifestacions aquestes que ja s'estan convertint en tradició, perquè ja fa molt d'anys que estàvem manifestant a la plaça de Bous d'Inca i la del CUDI. Bueno, tradició, consideram que el que se tracta és de rompre amb aquesta tradició que ells tenen instaurada, és a dir, consideram que és una flagrant de violació dels drets animals, i pues, per això sempre i fins a l'abolició estarem aquí a peu de guerra. No? Molt bé, d'acord. I de Victori, nosaltres el que farem ara serà escoltar l'opinió ben diferent de la gent que ha vengut a veure aquesta correguda de Bous. I també hem parlat amb un dels toreros. Toca venir toros, perquè són animals que se crien per fer això. I com que se crien per fer això, pues tenen dret a venir toros. I què trobeu, idò? En això és que sempre hi ha d'haver obert negres a tots els bestiars. Jesús Lindeu Brique, el conde, i com se llama l'altre niño, ja no m'acuerdo.